Aquesta setmana serà molt grisa perquè cada dia farà sol i núvol. La màxima temperatura serà 16 graus el dijous, el divendres, el dissabte i el diumenge. La mínima temperatura la tindrem a 5 graus avui dilluns. Que fred! Sembla que no plourà, a veure si canvia, que necessitem pluja. El proper dia 3 de març és Sant Medir, a Barcelona, en concret en un barri que es dia Gràcia. Se celebra molt. Diu la llegenda que un senyor es va passar malalt i va prometre a Sant Medir que si es curava que cada any sortiria amb el seu cavall a repartir caramels. Amb els anys, els carros de cavalls se'ls ha afegit els camions i els llencen caramels per a tots els nens i nenes. A Sèrbia celebrem molt Any Nou. La família es reuneix per sopar el dia 31 de desembre i és costum fer-nos 3 regals si tens a prop els amics després de sopar et reuneixes. Amb ells escoltem música tradicional que es fa amb una mena de balalaika que es toca amb arquet i que es diu ligeritza. Hi ha més d'un menjar típic nadalenc, per exemple la sarma, que són fulles de col farcides de carn i arròs. Però hi ha que és una espècie de pa fet de blat de moro amb pavlaka, que són entre iogurt i una nata. Hi ha gent que menja porc rostit amb patates o cevapi, que està fet amb carn picada de porc, vedeja i xai. Dels postres mengem vanilitze, que són unes galletes de vainilla i coco. També són típics els Prinzeskrofne, que són semblament a les profiteroles de nata, crema i xocolata. Nosaltres som de Suïssa i una cosa molt curiosa del nostre país és que parlem 4 idiomes: el francès, l'italià, el romanç i l'alemany. Què és el que parlem nosaltres? La part de Suïssa on es parla l'alemany és la part més al nord, tocant a Alemanya. A Suïssa nosaltres parlem un alemany suís. A més, a cada canton, que som com les comarques de Catalunya, es parla un dialecte diferent. Per exemple, en alemany d'Alemanya es diu Hallo, que vol dir hola, però en alemany suís dim Hoi. A l'escola, però estudiem alemany d'Alemanya, no el de Suïssa. A més, estudiem francès, però no estudiem italià ni romanç.